un any més tard. M'encanta perquè perdo coses pel camí. Què ha passat durant aquest any? Molt bé, tinc una oficina. Sóc la mateixa noia d'abans, sóc una altra, sóc el tio que sóc. Però benvinguts a un nou vídeo. De moment sóc l'Arandur, després veurem qui collons és aquest personatge. I, bueno, tornem aquí amb Last for Darkness. Sóc una persona d'èxit, perquè qui altre podria ser arquitecte i tenir pòsters com si ho fos? Algun èxit? Arquitectura, arquitecte, amb un, al costat de la Bíblia perquè no caiguin les coses, i d'un diccionari per saber exclamacions quan caiguin. Però, de moment, un escaire o un cartabó? Què era això? No me'n recordo, els noms de... Un llapis? Gràcies a Déu que el puc veure de prop. Jo crec que aquesta textura està mal posada, està posada al revés, justament. Però vaja, detallets del joc, que al final tampoc és que importi massa. One of my first prizes, second in the entire college. Man, that was ages ago. Ah, sóc un tio, sóc el Jonathan. Oh, sóc el tio que descobre... Oh, que té l'amiga aquella que està allà. Oh, és... no sóc el calb. És una sort, no ser el calb. Oh, està aquí perduda. Fa un any que està perduda, per això està aquí. Heavy Works. Tercer lloc. Oh, tio, quin desastre. Tercer lloc. Ah, mola. Me puc emportar d'arma? Està bé, xulo. No he guanyat mai, aquest home. Quart lloc, tercer lloc, quart lloc. Aquest aquí també és quart lloc. Oh, tio, quin desastre. Molt bé, seguim. Ah, les portes que s'obren així. Fantàstic. A casa no crec que passi res, però... Sóc un pèl guarro. Lavabo de persona d'èxit. Oh, què és això? No em puc ajupir encara... Ah, mira, sí, em puc ajupir ara. No em puc agafar per això. Hola. Sóc un vampir. Tinc ganes de jugar al joc de vampirs, també, però seria abusar massa. Us deixo alguna sèrie d'aquests jocs per vosaltres. Espera, com aquí he tancat per sempre més en un lavabo, em tornaré boig. Aquest joc em sona. Aquesta imatge em sona molt. D'un joc. Si us sona també, poseu un comentari. Molt bé. Aquest tio apunta maneres, també. Tot desordenat, però... té classe. Un altre llit... Ah, no, és el meu llit. This house meant a lot for Amanda. She even helped me with the design. When we finished the construction, she said it was her greatest dream. Si l'Amanda és la meva... No sé si... companya... dona... amiga... Ah, no ho sé. Quina relació teníem? Ho deixo a la vostra imaginació. Mira, es pot córrer, fantàstic. És el que esperava. Però tard o d'hora ho hauré de fer. Sempre corro per tot arreu. Panasonic. Bé. Sortida. No vull sortir encara, vull anar a la cuina. Descobrir la casa. Oh. I assembled this right before she went missing. She would have loved it. Era meva parella. Hòstia, hi ha un final desastrós. Segur que després te la trobes per allà, però... no crec que et moli gaire el que veus, el que veuràs. Tot està un pèl fet caldo, col·lega. Souvenirs from our honeymoon. That's where we spent all the money left from the house renovation. I have to take more commissions thanks to the debt. Oh, així que... estem casats.
Estem casats. El foc. Les claus, vull les claus. He d'agafar el telèfon. Està aquí, oi, el telèfon? Ai. Someone just hung up. He'll call me back if he cares. Oh, that's creepy. Què hi ha aquí? Oh, fuck. D'acord. Someone must be fucking with me. Well, it's giving me a headache. Maybe I'll find some painkillers in the bathroom. De bo? És a dir, et truquen dues vegades i te'n vas a prendre drogues? On estava el lavabo? Ah, estava dalt, oi? El lavabo? Hi ha alguns bessons de frames? Que no era... Era aquí... Tornava a trucar, segur... I hauré de córrer... En el Jessics. Un eixeixó anal, que diuen... Doncs jo aquí no trobo res, tios. No trobo res. Molt bé. Dues a trap. Baixaré, crec que baixaré els gràfics al segon vídeo. O el que sigui, les ombres o alguna cosa així, perquè... Tot i que el joc no és que estigui... No és que sigui una... l'hòstia de... de gràfica. Però sí que té baixons... Ok. Ah. Aquí hi ha un lavabo encara més gran. D'acord. Ah, estan aquí fora. Right. I took the last pill yesterday. Fantàstic. Doncs no tinc pastilles. No tinc pastis. Ens en queda mal de cap. Is this a choke? Oh shit. Un fuc. Però, segur que és un vestidor. Oh, un cotxe. Tinc cotxe, dius? I bicis. I bicicletes. Ok. D'acord. Ah, demanda. Per tant, és un missatge que m'envia ella, però no sé si és un parany o no. Jo crec que ho trucaria a la poli, en aquests casos. S'entelarien. Però clar, potser tenen... Sabent el que hi ha darrere, però clar, el tio aquest no sap res. Sabent el que hi ha darrere, doncs... Sí, segurament dins la poli hi ha tios que... fan això, però... Segur. A la vida real també, no és... Amanda, she's alive. Don't call the police. They would know. Fuck, what do I do? I gotta check where this fucking mansion is. D'acord. El portàtil, on està el portàtil? On està el portàtil? A part de dalt, oi? Estava... Crec que sí. Aquí no hi és el, sí, la part, la meva habitació de guanyador. Frames, baixada de frames. Aquí no, aquí hi ha un dels molts vestidors que tinc. Aquesta casa la pinten de molt xula, però tampoc és que sigui gran un disseny. És típica i tòpica, però hi ha pizza, això sempre ho millora. Your web. Què busco? Mansion. Espera. Ah, joder, és amb un clic, no és... Oh.
Per tant, no ho van investigar perquè van entendre que era un suïcidi. Val, no vull dir la història. A la pantalla principal del joc, crec que no ho heu vist, però hi ha l'opció de fer partides, o sigui, històries paral·leles amb aquesta. Per tant, no sé, depèn de com veig el joc, jugarem o no. Veurem. Està aquí, molt bé. Jo no sé on soc, però por ahí estic. Ho saps ja o encara no? No sé. Era aquesta? All right, I know where it is. I'm almost certain this is some nutter's trick, but it was her handwriting. I would recognize it anywhere. Maybe someone's made her write it? Okay, fuck it, I'm going there. No és bona idea trucar a la policia. No sé, com a consell extern. Aquesta porta l'havia obert jo, crec. Aviam, Amanda, què et fa pensar que aquesta casa no l'hagués venut en condicions normals? Jo l'hagués venut en condicions normals. Esposa perdida. Que se veu l'ombra, però no es veu la meva ombra. Quines coses. Estaria bé veure l'ombra del personatge. Si t'espantaries tu mateix o tu solet. Les claus on estaven per això? Les he vist abans, estaven aquí, oi? Fuc! Merda, santa! Hòstia, santa! Tot normal... merda! Doncs tio, és un gran disseny el que has fet aquí, company. Collons, tinc els pits de punta ja, hòstia. Merda. On estaven les putes claus del Lion 6? No recordo on estaven les claus. Les he vist. Les he agafat, les he tocat. Estaven aquí, a la cuina. Mira, estaven aquí. Ah, doncs no. Soc mig lerdo i vaig pel camí incorrecte. Cotxe. Això ho tanquem, no fos cas que la pesta... Arribi per tota la casa. Merda, santa. Les putes portes, tio. Aquí està. Molt bé. Anem cap al cotxe. Alguna cosa passarà fijo, seguríssim. Estic convençut. Ah, mira. Oi, Déu. Menys que es vegi la propera imatge, eh? D'acord. Una senyal aquí bastant coneguda. Tots els desastres comencen així, eh? I amb aquesta imatge... Deixem aquí el joc, crec, la partida. Portem 15 minuts, per tant, és el temps reglamentari que em poso pels jocs. Es pot allargar més, depèn de la situació. De moment, els capítols duran 15 minuts, per tant, em sembla correcte. I ja sabeu, si us està agradant, compartiu el vídeo, deixeu comentaris, fiqueu un mala ben maco. Us podeu subscriure si encara no ho esteu. Mal fet, 10 euros ser calps si no estigueu subscrits encara. I ja sabeu, fins una altra. Adeu!